Hola a tots, en aquest vídeo anem a resoldre la següent equació que veiem en la pissarra. Com podem veure, es tracta d'una equació factoritzada, perquè tenim la multiplicació de dues coses, el que es troba entre parèntesi, igual a 0. Per tant, per resoldre aquesta equació, el que hem de fer és separar en dues branques, de forma que de la primera branca podem escriure que 9 elevat a x menys 2 és igual a 0, i de la segona branca, 3 elevat a x més 3 igual a 0, ja que si la multiplicació de dues coses és igual a 0 és perquè la primera cosa és 0 o la segona cosa també pot ser 0, tal com està escrit en les dues branques. Per tant, ara ens queda dues equacions que són més senzilles cadascuna que l'equació original. Per tant, anem a resoldre cadascuna de les equacions per separat. Bé, en aquesta equació, com podem veure, és una equació exponencial, la incògnita es troba en una potència en l'exponent. Per tant, tenim que 9 elevat a x és igual a 2. El menys 2, que està a l'esquerra, passa a la dreta com més 2. Per tant, com podem veure, és una equació exponencial, a la incògnita a l'exponent, i el que tractem és de veure si hi ha algun tipus de relació entre les bases d'aquestes potències. Aquí tenim un 9 i aquí tenim un 2, que no hi ha cap tipus de relació. Relació en refereix a que podem trobar-nos, si tenim aquí un 9, aquí un 3, un 9, un 27, un 81, nombres que són potències de 3 o de 9, per exemple, que no és el cas. Tenim un 9 i tenim un 2. Per tant, com no hi ha cap tipus de relació de potències, com deia, el que hem de fer per a resoldre aquesta equació és prendre logaritmes. Si prenem logaritmes, en aquesta equació, tant a l'esquerra com a la dreta, tenim logaritme de 9 elevat a x és igual a logaritme de 2. El logaritme pot ser en la base que vulguem, ja pot ser neperià, decimal, en base 2, el que vulguem. Bé, si recordem les propietats dels logaritmes, aquí tenim el logaritme d'una potència, sabem que l'exponent passa davant del logaritme multiplicant. Això és una de les propietats dels logaritmes. Per tant, x per logaritme de 9 és igual al logaritme de 2. Finalment, per aïllar la x, que es troba a l'esquerra, el logaritme de 9 que està multiplicant a la x passa dividint a l'altre costat, a la dreta, per tant, x és igual al logaritme de 2 partit pel logaritme de 9. I d'aquesta forma ja tenim la solució corresponent a la primera branca. Bé, si raonem de la mateixa manera en la segona branca, tenim aquí una equació exponencial, com podem veure, de la mateixa forma, és a dir, ens queda 3 elevat a x és igual a menys 3. El 3 que està sumant a l'esquerra passa restant a la dreta. Si prenem de nou logaritmes, tant a l'esquerra com a la dreta de l'equació, tenim que el logaritme de 3 elevat a x és igual al logaritme de menys 3. Per tant, per la mateixa propietat que abans, la x que està aquí a l'exponent passa davant del logaritme i tenim x pel logaritme de 3 és igual al logaritme de menys 3. Finalment, continuem aquí davall, tenim que x és igual al logaritme de menys 3 partit pel logaritme de 3. I arribats a aquest punt podem concloure que aquesta equació no té solució. Per què? Perquè sabem que el logaritme d'un nombre negatiu no existeix. Recordeu, el logaritme sols està definit quan l'argument és major que 0. Si l'interior del logaritme és negatiu o 0, l'equació no té solució. També podríem haver raonat d'una manera diferent en l'equació original per a concloure que l'equació no té solució. Fixeu-vos, aquí tenim una potència. Com sabem, el resultat d'una potència com aquesta sempre és positiva. 3 elevat a x és sempre positiu. Si le sumem 3, encara és més positiu. És a dir, aquest nombre és sempre positiu. Un nombre positiu mai pot ser 0. És a dir, no hi ha cap valor de x que complís aquesta equació. Per tant, aquesta equació no té solució. Si no en dono compte, raonant d'aquesta forma, quan tire a prendre logaritmes, al final arriba a una contradicció com aquesta al logaritme d'un nombre negatiu que no puc calcular. Per tant, aquesta equació sols té una solució, la corresponent a la primera branca, que és x igual a logaritme de 2 partit pel logaritme de 9. Bé, fins així seria el vídeo d'avui. Moltes gràcies per la teua atenció. Adeu.